Exactament. Mireu, habitualment el propietari d'aquesta finca de la Garriga sol produir entre 2 i 3 hectàrees de mongeta del ganxet, una quantitat que aquest any ha reduït. N'ha plantat només una hectàrea i la principal raó és la por que té de perdre bona part de la producció per culpa dels danys que provoquen habitualment els senglars en aquesta finca. Perquè us en feu una idea, l'any passat va perdre un 15% de la producció de mongeta del ganxet per culpa dels danys d'aquest animal. Però és que fa 2 anys aquesta pèrdua va ser de gairebé la meitat. Explica que amb els seus companys de professió han intentat posar en marxa tot tipus de mesures per intentar evitar, per intentar aturar el senglar, com per exemple els tancats elèctrics, però alerten que no serveixen per res i que es tracta d'una problemàtica que cada vegada va a més. Cada cop hi ha més sobrepoblació i la sequera als boscos obliga aquests animals a baixar als camps per intentar trobar menjar. Davant d'aquesta situació demanen ajuda urgent a les administracions. La pagesia demanarien que l'administració s'impliqués una miqueta més, realment, perquè ja ho saben que tenim a nivell de Catalunya aquest problema, tots, tant el cereal com els hortolans. S'han de caçar, s'ha de reduir la població, sigui com sigui, perquè cada any és més grossa i nosaltres, com a ser individual, jo no puc fer res contra ells. Això hauria de ser gent especialitzada que s'hi dediqués a fer baixar el grup d'animals que hi ha realment. Quan parlem de danys de fauna al camp, pensem de seguida amb el senglar, però el cert és que els pagesos d'aquí del Vallès Oriental ja fa anys que s'han d'enfrontar a altres tipus de plagues, com per exemple els conills o els tudons, que també malmeten les seves collites. En definitiva, una trava més per un sector que és essencial, però que sembla que cada vegada ho té més complicat per sobreviure.